Mai ens haguéssim imaginat que aquest dia arribaria, tan independent i autònoma que és. Però aquí estem, molt contentes de veure aquesta felicitat que desprens i de tenir a Borja a les nostres vides. Ara marxes lluny, però totes sabem que la distància no ha estat mai un problema. Que començo a plorar. Estigues on estiguis i passa el que passe, aquí ens tindràs. Sabem que seràs molt feliç i que Borja et cuidarà. Més li val. Perquè s'emporta la joia més especial. T'estimem. Oi!